11 de la mañana, 9 minutos, están escuchando Portes Obertes, puertas abiertas en CV Radio. Ahora, como cada semana, escuchamos un capítulo más de Historietes Valencianes con la locución de Kiko Fort y la música de Carles Hernández. La historieta de hoy nos habla de ¿Vol vostè créixer 8 centímetres? Camilo José Cela i Miquel Gila tenien caràcters oposats, però els dos coincidiren en fer-se ressò d'un anunci molt popular durant dècades. Tant a la novel·la San Camilo com a Un poco de nada, de Cela i Gila respectivament, trobem el mateix anunci copiat literalment. Un anunci que dia així: ¿Quiere usted crecer 8 centímetros? Lo conseguirá pronto a cualquier edad, con el grandioso crecedor racional. Durant quasi 70 anys, la premsa de tota Espanya va incloure un xicotet requadre amb tan prodigiosa promesa, que a jutjar per les cites dels famosos escriptors, degué de ser molt popular. Potser siga el lema que més temps s'ha emprat de recant publicitari al nostre país. Aquell anunci remetia sempre a una adreça de València i també a un misteriós home, el professor Albert. La història del professor i la de l'aparell comença, fins on hem pogut averiguar, a Galícia. A principis del segle XX vivia allà Amadeo Lloris Albert, un home, probablement de procedència valenciana, com indicarien els seus cognoms. Amadeo estava preocupat per la gimnàstica i la vida saludable. De jove havia freqüentat la Sala Calvet de la Corunya, on havia après esgrima. El 1904 el trobem representant dignament a esta acadèmia en competicions a Madrid i Astúries. Poc després, el jove Amadeo adoptà les seues aficions com a professió i el 1906 obrí al Ferrol l'anomenada Sala Lloris. La tal sala era realment un gimnàs on Amadeo impartia classes d'esgrima, per la qual cosa es feia dir professor, que era un tractament habitual entre els mestres d'esta disciplina. 3 anys després de la inauguració de la Sala Gallega, el trobem a València. En l'exposició regional de 1909 s'organitzaren nombroses activitats esportives, algunes inèdites o estranyes per aquelles dates, com ara futbol, lawn tennis, hípica, gimcana automobilística i també campionats d'esgrima. A la sala d'actes de l'exposició se celebra l'esdeveniment més notable de l'any en esta disciplina, que va ser l'enfrontament entre els professors Afrodisio i Lancho. Nostre protagonista, Amadeo Lloris, també va participar en un assalto a espada contra Matías Calomar de Granell, el qual amb el temps seria el promotor del Club d'Atletisme València Esportiva. Amadeo formà part també d'una comissió esportiva que organitzà, entre d'altres, concursos de natació i també una original cursa d'ànecs. Se soltaven 5 patos i quan un nedador n'agafava un guanyava 15 pesetes i podia quedar-se amb l'au. Als mesos següents, Amadeo continuà organitzant concursos d'este tipus com a president de la Gimnàstica Valenciana. Pot ser l'ambient enlluernador de l'exposició universal, ple de prodigis tecnològics tals com l'aviació o la llum elèctrica, Amadeo Lloris va concebre un dispositiu mecànic que augmentaria l'efecte de la gimnàstica. El presentà al registre de patents i, finalment, el 6 d'octubre de 1912 obtingué la inscripció d'un aparato para conseguir el crecimiento y la corrección de ciertas deformidades del cuerpo humano. En aquella època, Amadeo Lloris havia obert un centre de cultura física que més endavant anomenà Instituto de Gimnasia Médica, Ortopèdica i Masaje Sueco. El centre es trobava al carrer Colom de València, on feia consulta de matí per als homes i de vesprada per a xiquets i senyoretes.
Ben prompte començà la comercialització del seu nou aparell. Primer a l'institut i temps després fent servir la venda per correu des d'una adreça al carrer Pi i Margall de València, l'actual passeig de Russafa. Els primers anuncis de l'aparell als diaris, apareguts el 1913, estaven encapçalats pel text: «Murió la estatura baja. ¿Quiere usted crecer 8 centímetros?» En realitat, l'aparell prometia també prodigis com ara «Corregir todos los defectos físicos. No ser obeso ni reumático». I tot això només per 30 pessetes de l'època. Si en aquells anys un periòdic a València costava 5 cèntims, podem fer l'estimació que, en diners actuals, el Crecedor Racional costaria uns 850 euros. En què consistia l'aparell? Fonamentalment en un joc de cordes i corrioles amb pesos i contrapesos que calia muntar i fixar al sostre o a les parets. Després, aspirant a créixer, havia de lligar-se a tirants i faixes i fer taules d'exercicis amb aquest dispositiu, amb la qual cosa, presumptament, aniria estirant la seva esquena o comprimint la seva panxa. La preocupació d'Amadeo Lloris per la salut de la ciutadania el dugué a escriure també un llibre, que publicà el 1914 a l'editorial de Vives Mora, també de València. El llibre s'anomenava Estreñimiento, perturbaciones del aparato digestivo, hemorroides, hernias y la obesidad. Este llibre, com els anuncis de premsa, estava signat pel professor A.L. Albert. Cal recordar que, en aquells mateixos anys de la Primera Guerra Mundial, un alemany perfeccionava el seu mètode d'entrenament físic, un tal Joseph Hubertus Pilates. Cap a 1916, els nostres anuncis acompanyaven d'uns dibuixets d'un home i una dona recrescuts, un reclam que, malgrat la seva candidesa, hagué de tenir el seu efecte en generacions que pugnaven contra la fam i l'escassedat. El negoci anava en expansió, com demostra el fet que, en alguns reclams publicitaris, apareguera la referència d'un representant argentí, el senyor F. Mas de Buenos Aires. A d'ell es referien els anuncis publicats a l'Argentina i també al Brasil. I és que l'invent valencià s'estenia pel món. La premsa de Sao Paulo representava reclams amb la mateixa pregunta traduïda al portuguès. ¿Deseja crecer 8 centímetres? Amb tot i això, el Crecedor Racional no pogué penetrar al mercat nord-americà. A meitat dels anys 20, als Estats Units es crea una oficina federal per a barrar el pas a la venda per correu d'aparells i pocions no patentats ni registrats. Cap als anys 20 continuava la comercialització del Crecedor Racional del professor Albert, mentre que el seu alter ego, Amadeo Lloris, presidia la sala d'armes de l'Ateneu Mercantil de València. Cap a la fi d'aquella dècada, es va fundar el Club d'Esgrima de València. Amb tot, alguna cosa hagué de passar perquè els anuncis dels anys 30 d'aquell aparell que augmentava l'alçada ja indicaven que les comandes s'adreçaren a Joaquín Lloris, el successor del professor Albert. Amadeo Lloris va morir a València l'octubre de 1933 i fou soterrat al cementeri general, però això no va ser impediment per a que el seu aparell encara sobrevisquera molts anys. Es mantingué la publicació de l'anunci durant la Guerra Civil i, pocs dies després de la seva fi, al maig del 39, el recam publicitari ja aparegué en les planes de l'ABC. En la premsa continuaren publicant-se anuncis d'aquell miraculós aparell que prometia augmentar l'alçada en 8 centímetres. Als anys 80 del segle XX, l'adreça era ja la del passeig de Russafa i se li havia canviat lleugerament el nom. Aleshores s'anomenava Supercrecedor Racional. Esperanza y espera de noche y día, sí, sí, aquel amor que no pasa. Se han casado sus amigas, se han casado sus hermanas.